urgellencs i urgellenques, veïns i veïnes de la vila de Verdú. En nom de Guillem III de Cervera, cavaller del llinatge català del Cervera, senyor de Juneda i Castelldans, fill de Guillem II de Cervera i d'Ermessenda, i de la senyora Berenguera d'Anglesola, senyora de Verdú, de la qual em declaro fidel vassall, em plau convidar-vos a participar als actes commemoratius del seu casament, que tindrà lloc divendres 4 de maig a la vila de Verdú. Per tal de celebrar l'esdeveniment amb l'honor i la glòria que es mereixen els nostres estimats senyors, hem previst l'organització d'un torneig al qual sou convidats a participar. Sabem que alguns de vosaltres us sentiu més propers al senyor Guillem III de Cervera. Per això vosaltres defensareu el llinatge del Cervera. D'altres, en canvi, teniu una especial estima per la senyora Berenguera d'Anglesola, senyora de Verdú. Sereu els defensors del seu llinatge. Ara us toca preparar com es mereixen els nostres benvolguts senyors. Cal que prepareu un joc en el qual haureu de participar tots els convidats i, òbviament, haureu de competir per tal que divendres, dia 4 de maig de 1190, a 2:15, pugueu proclamar el guanyador del torneig en honor a Berenguera d'Anglesola, senyora de Verdú, i a Guillem II de Cervera. Que guanyin els millors i endavant les atxes!